fall in love too easily. I fall in love too fast. Hey. Hola! Què tal? Bé, bé. Una cosa, recordes que vull a sopar, oi? Ostres, sí, és veritat. Però una cosa, no vingues així, no? Com? Vull dir, que t'arreglaràs o et maquillaràs. Suposo, sí, no sé. Vale, vale, guai, tia. Doncs ens veiem després, eh? Val, fins després. Adéu. Adéu. So easily I fall in love too fast. I fall in love too easily. I fall in love too terribly hard. Dani, pots anar a obrir tu? Vale, un som. Merci. Hola. Ai, tia, estàs molt guapa, eh? És que el maquillatge et queda superbé. Sí, merci. Ei, ¿qué pasa? Bueno, vamos. Vale. Mira, t'he preparat això perquè deus tenir gana. Ah, oh, merci. Per bé, eh? Què tal el dia? Bé, tot bé. Què heu fet avui? Res important. Tomàs, has anat a buscar els medicaments de l'avi? No, ara vaig. Ah! Bueno, escolta, penses anar a buscar els medicaments o hi tinc ara que sí, que ja vaig! Me... Joder! Desconnecta. Desconnecta per connectar amb la vida.
podem viure, a plena, gaudir del que ens envolta, tenir relacions reals, seguir la nostra pròpia moda, ser crítics, recuperar la intimitat, aprofitar el temps i disfrutar de l'essència de la vida. El canvi cap a la pantalla real està a les teves mans. Tu tries.